Debut de Todibó jugant de mig centre. Valverde situat d'entrada als 7 jugadors del primer equip. Eusebio ha fet un 11 amb barreja de titulars i suplents. La primera meitat no ha tingut un dominador clar, però el Girona ha estat més vertical. Lozano i Roberts han tingut un parell de bones oportunitats. El Barça ha estat pràcticament inofensiu. Només una bona passada filtrada per Collado l'ha rematat amb potència Malcom, però Gorka ha desfet el perill. Todibó, que ha acabat la primera meitat ofegat, ha deixat aquest bon detall en forma de túnel a granell i ha passat a la defensa després del descans, on ha jugat 20 minuts molt poc exigit. El Girona ha perdut Douglas Luiz per culpa d'una lesió muscular quan només portava 2 minuts sobre la gespa. Eusebio ha anat a buscar el títol de Supercopa donant entrada tota la pólvora. Borja, Portu i Stuani. En un duel de futbolistes del filial, Valeri ha estat més murri que Collado, que ha comès aquest penal claríssim. Stuani no ha fallat des dels 11 metres i ha superat Silesen per situar el 0-1. A centrada de Malcom, Alenyà ha pogut fer el gol de la Igualada, però la seva rematada s'ha estavellat al travesser. El millor blaugrana ha estat Riqui Puig, que ha rebut aquesta entrada terrible de Stuani. Silesen ha pujat a rematar l'últim córner, però el Barça ha acabat sense marcar en un molt mal partit dels seus davanters. Granell ha aixecat el primer títol de Supercopa de Catalunya de la història del Girona.